l'ampli territori que abasta Yucatà a Mèxic, Guatemala, Belize, Honduras i El Salvador, des de l'any 2000 abans de Crist es va desenvolupar la civilització maia. Els maies foren els primers constructors d'Amèrica Central, amb una arquitectura que impressiona per la seva monumentalitat. Les seves ciutats i centres cerimonials s'aixecaren enmig de la selva, que les va cobrir i amagar durant segles, vora els rius o la costa oceànica. A cada ciutat hi havia temples, observatoris astronòmics, petits llacs naturals o artificials, cenotes, trinquets per al joc de la pilota i calçades per comunicar les ciutats entre si. Els maies desenvoluparen una complexa civilització i han arribat fins a nosaltres els seus coneixements sobre agricultura, astronomia, matemàtiques, art plàstiques, escriptura, enginyeria i navegació. Amb la conquesta i colonització s'introdueixen els valors culturals espanyols, resultat de l'arquitectura que reprodueix les construccions barroques de les ciutats espanyoles dels segles XVII i XVIII. Antigua, la primera capital de la Guatemala colonial, avui patrimoni de la humanitat, encara sorprèn el turista, malgrat els efectes devastadors dels successius terratrèmols que la varen assolar i provocaren la creació d'una nova capital, l'actual ciutat de Guatemala. Les minories riques del país, estrangers, ladinos i mestissos, restauren el palau colonials que habiten com a segona residència. A les capitals, viuen a zones residencials aïllades i fortament protegides als barris moderns de les ciutats. Lluny d'aquestes zones, a carrets sense asfaltar, apareixen les cases humils. Els turons que envolten les ciutats proliferen els boscos de barraques habitades pels indígenes autòctons que han abandonat el camp cercant millors condicions de vida. La casa habitació del camperol i dels habitants de la perifèria de les ciutats centreamericanes és una construcció temporal, fabricada amb els elements que té a mà en el mateix lloc. La realitat és la misèria absoluta, manca d'aigua, llum i espai. Aquests barris improvisats són el que més pateixen les conseqüències dels terratrèmols, les inundacions, els huracans o les erupcions volcàniques. L'huracà Mitch va causar 11.000 morts, 14.000 desapareguts, 2,8 milions de damnificats i pèrdues per un valor aproximat de 1,8 bilions de pessetes. Quan semblava que aquests efectes estaven oblidats per a la majoria de nosaltres, el terratrèmol de gener de 2001, a la mateixa zona, ha deixat unes seqüeles de dolor, mort i encara més pobresa, amb més de 700 morts, de 100.000 cases destruïdes, cases danyades, 200 escoles destruïdes, etc. L'acció humana no pot evitar els fenòmens naturals, però sí pot reduir la vulnerabilitat d'una comunitat. La forma realista de prevenir els desastres és actuar sobre la vulnerabilitat dels ciutadans.
els nens abandonen aviat l'escola i es guanyen la vida treballant en qualsevol cosa. Demanant limosna, venent qualsevol producte pel carrer, o recercant que viures en els immensos famers, rivalitzant amb els zapilotes, el voltors. Malgrat la vida de marginació i abandó i del despreci que provoquen a les ciutats, els indígenes, descendents orgullosos del maies, han mantingut la seva herència cultural. Homes, i sobretot dones, empren quotidianament els seus vestits tradicionals d'esplèndid colors i complicat codis, realitzats en telers de forma artesana. No es pot entendre l'economia d'aquest país o sense l'agricultura. En tots els països, l'agricultura es divideix en dues parts ben diferenciades. Una, amb freqüència en mans estrangeres, en grans i modernes plantacions que exploten productes com el cafè. Els centreamericans són productors del sabó amarg, del líquid negre i estimulant. Aquesta producció s'orienta bàsicament a l'exportació. Diferents mans han intervingut en la collita i elaboració del cafè fins a arribar a aquest moment estimulant i compartit. Cada país produeix un o diversos tipus de cafè. Això significa aromes, sabors i colors diferents. El cafè representa a Guatemala el 20% de les terres cultivades, a Hondures el 43%, i per a El Salvador representa el 76% de les exportacions, essent el nou productor mundial. Un altre producte és la canya de sucre, que és transportada en camions fins a la fàbrica, anomenada Ingenio, lloc on continua el procés de tallada iniciat al camp. I una altra explotació de tipus domèstic que cultiva en males condicions tècniques, l'at de les Índies, per fer tortillas i les mongetes, frijoles, que són la base alimentària d'àmplies capes de la població. Actualment, el camperol cerquen noves terres per conrar i s'enfilen pels turons per assentar els seus horts a altures increïbles. La reforma agrària és la gran assignatura pendent per la qual lluiten els camperols. En definitiva, tenien propietat una petita parcel·la de cultiu. La desforestació produïda per la tala dels boscos per aconseguir noves terres de cultiu i la crema indiscriminada provoquen
la desaparició del bosc autòcton i la selva. Les pluges torrencials fan la resta, provocant l'erosió del territori. El món maia està profundament lligat a la religió. La religió catòlica, introduïda pels conqueridors espanyols, es veu desplaçada per grups religiosos dels països del nord, especialment d'Estats Units d'Amèrica, que prometen la salvació de les ànimes a canvi d'una petita contribució econòmica. Y entrando él en la barca, sus discípulos le siguieron. Él les dijo, ¿por qué teméis, hombres de poca fe? Él se levanta y les dice, ¿por qué teméis, hombres de poca fe? La religió cristiana s'ha transformat en un culte sincrètic, amb les aportacions maies i rituals d'origen caribeny. El representant màxim d'aquest culte religiós és conegut amb el nom de Maximón, Otsimón, Hermanomón, identificat amb l'apòstol Judas Tadeu, un sant que vesteix l'estil occidental, fuma puros i rep tot tipus d'ofrenes. Quant a l'educació, l'índex d'analfabetisme de Centroamèrica és d'un 56%. L'estructura del sistema educatiu n'és una de les causes més importants. Només un 17,1% dels infants que acaben el primer any assisteixen a l'escola durant tot el període que dura la primària. L'empobriment de la majoria de la població, la desigualtat social, la violació dels drets humans, la brutal repressió dels moviments obrers i popular varen originar guerres a Guatemala, El Salvador i Nicaragua. Els acords de pau són esdeveniments històrics que sintetitzen el segle XX d'El Salvador i Guatemala. A Centroamèrica es viu encara un període compulsiu i molta d'injustícia social. L'educació és una de les vies més importants de transformació social. El gran absentisme i els baixos nivells d'aprenentatge dificulten la consolidació de la democràcia i la pau. L'educació i la participació democràtica seran peces claus perquè aquests països puguin avançar en el camí de la pau, la justícia i la prosperitat. Salgo a caminar por la cintura cósmica del sur, piso en la región más vegetal del viento y de la luz. Siento al caminar toda la piel de América en mi piel, y anda en mi sangre un río que libera en mi voz
del teu Perú. Rostro Bolívia estranyo i soledat, un verde Brasil, besta mi Chile, cobre y mineral. Subo desde el sur hacia la entraña América y total, pura raíz y un grito destinado a crecer y a estallar.